és la nostra diada, vull dir, és l'any que es va crear la colla i aquest any fa 13 anys. Tot i que és un número per molts de mala sort, és fantàstic, vull dir, cap problema, com més anys millor. Doncs afrontar amb molta il·lusió, amb moltes ganes, tot i que no és la diada que possiblement esperàvem a principi de temporada, però la veritat és que amb moltes ganes i amb molta il·lusió. La dreta, l'esquerra del Toni Castellers. Jo tenia la moto a la vida, no estava la vida. Ja està, vale, molt bé.